saludem a tots els oients i les persones que veuen Ràdio Comerç i escolten i segueixen la Ràdio Comerç. Avui tenim la sort de parlar amb el doctor Lluís Frago. El doctor Lluís Frago és un geògraf urbà de la Universitat de Barcelona. Bon dia, Lluís. Bon dia, Josep. Bon dia. Doncs volem fer una conversa. Ell recentment i el seu equip, ell està liderant un equip d'investigació de la Universitat de Barcelona, Facultat de Geografia Urbana, al departament, sobre els eixos metropolitans, eixos de l'àrea metropolitana de Barcelona i en relació al mercat de l'habitatge, en relació a diferents aspectes, eixos no només del municipi de Barcelona, sinó també d'altres municipis. També en relació a la sostenibilitat, un ajut que ve de l'Ajuntament de Barcelona i també el finançament d'una entitat financera. Bé, Lluís, el doctor Frago, bon dia. Ens podries explicar els eixos principals o els elements principals d'aquesta recerca, en què consisteix, sisplau? A veure, la recerca que ha estat finançada parteix d'una idea general, és que creiem que es parla molt de sostenibilitat ambiental i nosaltres volíem obrir una escletxa amb el debat de la sostenibilitat, ja que creiem que la sostenibilitat doncs, també és urbana, no només ambiental, i aquesta sostenibilitat urbana té un pes molt important, la dimensió comercial, no? Una ciutat dinàmica i heterogènia, inclusiva, moltes vegades és una ciutat on els seus carrers estan articulats per activitats comercials i aquesta és la primera premissa, que això va donar, creiem que va ser un element important per la valoració positiva, aquest replantejament del concepte de sostenibilitat. I nosaltres també veiem que hi havia, doncs, falten estudis comercials a l'Ajuntament de Barcelona, estudis comercials sobre Barcelona i la seva àrea metropolitana, que aprofunditzin amb els canvis que s'estan produint al llarg dels últims anys, no? Que creiem que són importants. Llavors, el nostre estudi parteix d'una realitat, que són uns canvis accelerats i profuns al llarg dels últims gairebé 20 anys, especialment des de la crisi del 2008-12, i que creiem que falta una recerca en profunditat, una recerca fonamental per tal de poder construir coneixement i idees al voltant de lo que és la ciutat i les activitats comercials i de serveis. Això és bàsicament aquest l'objectiu. Llavors, el projecte el que pretén també és analitzar alguns eixos comercials no només de Barcelona, sinó de tot el conjunt de l'àrea metropolitana, per tal d'avaluar i, diríem, profunditzar els canvis que s'estan produint en cada un d'aquests eixos, per tal de veure com, depenent de la posició d'aquest eix dins de l'àrea metropolitana, els processos, tot i que siguin iguals, tenen intensitats molt diferents, intensitats i ritmes molt diferents, i a partir d'aquí poder construir coneixement més integrat de com funciona l'àrea metropolitana de Barcelona, ja que avui en dia tenim una àrea metropolitana de Barcelona que, tot i que sigui una realitat política-administrativa real, funciona, la coneixem de manera molt fragmentada. I especialment creiem que el comerç i els serveis donen una dimensió molt integradora perquè l'articulació de les centralitats comercials, doncs, evidentment, ofereix una diversitat de situacions molt elevada. No és només conèixer l'estructura de la població dels barris, sinó que la centralitat comercial a diferents escales, doncs cada lloc exerceix una funció diferent dins de l'àrea metropolitana. Llavors, aquest és un dels, diríem, l'eix bàsic del nostre plantejament d'aquest projecte. Dins l'estudi o l'esquelet de l'estudi em crida l'atenció que no només parleu d'espai comercial, sinó també veieu l'espai urbà com un espai de consum. Moltes vegades diem que l'activitat comercial té aquestes dues cares de la mateixa moneda, no? Posar en valor també que l'espai urbà és un espai de consum i estem en una ciutat que és policèntrica i una àrea metropolitana també que té ciutats madures, ciutats històriques molt importants, no? Per tant, el paper de les centralitats, com deies, també és molt destacat en aquest aspecte, no? Què creus que... Per tant, també voldria veure des de la mirada de la geografia urbana, i tu ets geògraf urbà, com us mireu la ciutat i el comerç? Hi ha un accent diferent respecte d'altres disciplines com l'economia, com la sociologia, com... I entenc, en tot cas, que és una recerca també interdisciplinar, no? Que integreu diferents professionals, diferents branques de la ciència o de la ciència social, però volia preguntar per aquest paper més específic també de la mirada de la geografia urbana sobre el territori, sobre el comerç.
El primer element que nosaltres tenim en consideració és que parlem d'espais del consum perquè tenim clar una cosa, és que en ciutats com Barcelona i de bona part de les ciutats del món fins i tot, especialment en aquelles àrees més centrals, hi ha hagut un procés de terciarització de l'economia imparable que ha desplaçat el sector secundari, que era l'industrial. Això és clau. Aquest sector terciari, eminentment, el sector terciari, l'última fase abans d'arribar al consumidor, diríem que és consum perquè entenem que aquest sector terciari és on els consumidors, que som tots nosaltres, sense consum no vivim, l'altre debat és el consumisme, que és un altre debat, però sense consum, que és el que nosaltres invertim dels diners o estalvis que tenim a les nostres butxaques, i aquests diners van a parar a botigues, a serveis, a escolarització, a universitats, a comprar-te un cotxe o a intentar anar de vacances, doncs això és consum. Llavors, parlem d'espais del consum perquè creiem que els serveis i el comerç en general no només s'han d'analitzar des d'una dimensió eminentment empresarial, del punt de venda, de l'oferta, sinó que aquest punt de venda de l'oferta funcionarà si tenim una visió integrada de com està l'estructura socioeconòmica dels consumidors i la renda disponible comercialitzable d'aquests consumidors. I això enllaça amb les desigualtats socials. Això per una banda. Llavors, aquí hi ha un punt important de la geografia urbana, que és analitzar aquesta relació entre oferta i demanda, que això es concentra, aquest punt de contacte entre oferta i demanda és els serveis i el comerç, en una economia eminentment terciaritzada. Per fer-ho això ens diferenciem, evidentment, de l'economia, sobretot perquè tenim aquesta visió, que també els economistes tenen, però a l'economia neoclàssica, sobretot, hi ha certa gestió del punt de venda molt, de gestionar i de la comptabilitat de la botiga, però entenem que aquesta comptabilitat de la botiga la podrem entendre si entenem com està l'estructura socioeconòmica. Això és un element important. I després, des de la geografia urbana, sobretot, el que tenim molt clar és que no en podem entendre l'activitat econòmica, en aquest cas el comerç i els serveis, i el seu procés de localització dins l'espai urbà, sense entendre tot el que és l'espai urbà i els seus elements que l'estructuren, com són els carrers, si són amples, si són estrets, quina és l'edat dels habitatges, aquests habitatges estan buits o no estan buits, i viu gent, perquè si parlem de comerç de proximitat, només falta que els habitatges estiguin buits. Llavors, ja s'ha acabat la història del comerç de proximitat, hem de tenir habitatges plens de gent, que hi visqui gent, hem d'entendre on estan situats els equipaments públics, perquè generen fluxes, on posem un ajuntament, on posem una conselleria, on posem tots els equipaments de l'espai públic, del sector públic a la ciutat, formen part d'aquest procés de millora de la localització comercial. Llavors, aquests elements clàssics de la geografia urbana, la localització comercial, però també una visió dels espais del consum clarament associat especialment amb el tema de la renda comercialitzable de les persones, que a l'àrea metropolitana, com tots sabem, canvia molt d'un barri a un altre. I, evidentment, aquí hem d'afegir també una dimensió que no és la gent empadronada, sinó que és el consum vinculat al consum dels turistes. Barcelona té 1,8 milions d'habitants, em sembla, però cada dia utilitzen la ciutat 2,7 milions d'habitants. Bé, doncs és una renda comercialitzable que arriba de l'exterior i que l'hem d'integrar en el funcionament de la gestió d'aquests punts de venda. Llavors, el nostre equip és interdisciplinari, hi ha l'Escola Tècnica d'Arquitectura de Catalunya i gent de la URB de Tarragona. Aquesta tradició de mirar-se a la ciutat i la ciutat comercial i de consum està molt consolidada a la Universitat de Barcelona, al vostre Departament de Geografia Urbana, i ja neix també de la mà, o té un exponent molt important de la mà del catedràtic del doctor Carreras Verdaguer, que dissortadament ens ha deixat fa poques setmanes, no? Ell ja va construir una gran obra, també amb l'Ajuntament de Barcelona, l'Atles Comercial, als primers anys 2000, no? Abans d'aquesta crisi del 2008, que tu deies que va posar de relleu també la importància del mercat de la propietat de l'habitatge i del mercat immobiliari i la seva influència, no? I segurament la crisi posterior de la Covid ha sigut un accelerador en diferents aspectes, no? I Barcelona continua aquesta empenta en els seus estudis i en els seus projectes, no? Com aquesta recerca que heu guanyat recentment i que s'està iniciant, no? Per tant, sou deixebles també de tota aquesta mirada, entenc, del doctor Carreras Verdaguer i al final hem de posar al dia tota la seva obra, l'Atles Comercial, i continuar amb aquesta tradició, no? No sé quin és el teu punt de vista. A veure, aquí el que sí que tenim com a grup de recerca
tenim clara una cosa, és que sobre comerç tothom en parla perquè tothom compra, no? Llavors, des del punt de vista experiencial, com que tots comprem, doncs és una d'aquelles coses que és la nostra vida quotidiana. Però això té un problema, no? que és convertir les anècdotes en variables explicatives. L'anècdota és cadascú el que fa i llavors a partir d'aquí construir coneixement a partir de la teva manera de veure-ho. Creiem que això aquí falta cert rigor universitari i científic per tal de poder assentar alguns fonaments que ens permetin construir coneixement més enllà de l'anècdota. I en aquest sentit, el que va començar el doctor Carreras el 89, hi ha un article a la revista catalana de geografia per una nova geografia comercial i que va acabar amb el llibre vermell, que és, si us recordo, el llibre vermell són les àrees de concentració comercial i després els eixos comercials metropolitans i després el tenia per aquí, no? L'Atles comercial de Barcelona. Doncs creiem que això permet poder construir coneixement en part a saber discriminar el que és important del que no és tant. I això ens dona seguretat. Acumular coneixement dona seguretat perquè permet, diríem, treure rendiment de moltes hores de feina de moltes persones que ja venen de darrere. Nosaltres no tenim cap intenció a reivindicar o a posar en valor l'obra de la Carreras, sinó que senzillament ens hem format al seu costat. Jo vaig estar 20 anys amb ell, des del 2003, i he pogut acumular la seva experiència, la seva capacitat de treball molt gran i també la seva visió global, perquè aquí el tema també és que hem creat una xarxa d'estudis urbans que porta 10 seminaris a 2 bandes de l'Atlàntic, que cada 2 anys ens reunim a una universitat d'Amèrica Llatina o d'Europa del Sud, que hi ha Argentina, Brasil, Xile, Mèxic, i per aquesta banda europea hi ha Portugal, Catalunya, França, Itàlia i Suècia. I aquí, en aquests espais, tenim el debat de poder situar les idees que nosaltres pensem des de Barcelona i de la nostra experiència i poder-les posar en un fòrum acadèmic on una persona de São Paulo o una persona de Toulouse digui això és una idea important. Perquè, clar, si no ens quedem amb l'anàlisi empíric de la ciutat, amb les dades, i creiem que fan falta idees, no? Llavors, això sí que és acumular, que és aquest canvi d'escala de poder-te situar en una escala internacional del debat i que probablement la capital europea del comerç de proximitat hauria de servir per avançar en aquest debat de tot i que es parli de comerç de proximitat, intentar situar el debat en un pla europeu per tal d'integrar amb altres experiències que s'estiguin podent dur en altres països i així poder veure què funciona i què no funciona, perquè si no ens pensem que quan surt el sol a la nostra ciutat surt el sol al món i el sol ja ha sortit a moltes altres ciutats i els reptes que té Barcelona es poden identificar en moltes altres ciutats europees i d'Amèrica Llatina. Doctor Frau, Lluís, ja per acabar aquesta entrevista que t'estem fent, per reivindicar tot aquest treball, també d'una generació actual i d'una generació com el doctor Carreras Verdaguer, que va tenir també a la banda associativa persones com en Joan Mateo, el fundador de la Fundació Barcelona Comerç, el senyor Albert González, com un dirigent comercial important de la ciutat de Barcelona, tota aquesta generació que una ciutat que fa segles és comercial, per descomptat, però que ara té aquest projecte de la capital europea del comerç, que al final també el que vol és posar en valor com el comerç fa una millor ciutat, una ciutat més saludable, més sostenible, etc., que també és objectiu de la vostra recerca i que un projecte de la capital europea que serà explicat el mes de març en àmbits com Eurocities. Aleshores, et volia preguntar, dintre d'aquests seminaris internacionals i d'aquests contactes internacionals que té el Departament de Geografia Urbana de la Universitat de Barcelona, amb vosaltres, com a protagonistes acadèmics, com veus la ciutat europea i Barcelona en relació a ciutats llatinoamericanes, São Paulo, o altres ciutats americanes, o fins i tot del nord d'Àfrica, etc., que has tingut ocasió de poder estudiar. I d'altra banda, en una segona pregunta, parlem del comerç, però la realitat comercial del model català, del seu sistema comarcal, de ciutats mitjanes, doncs és divers, no? No és el mateix l'afectació de les diferents tendències de consum, de mercat immobiliari sobre una ciutat mitjana que sobre una ciutat global, no? Per tant, aquesta doble perspectiva internacional, però alhora Catalunya endins, o sistema comarcal i sistema comercial endins, com veuries la situació actual o la possible evolució? A veure,
Pel que fa a la primera qüestió i aquesta dimensió de la comparativa internacional, el que especialment és important de dir és que la història de la urbanització i, conseqüentment, la història del comerç de les ciutats europees és molt més perllongada que les ciutats nord-americanes. Això què fa? Fa que tinguem una estructura comercial i urbana molt més complexa, molt més rica, molt més heterogènia que les ciutats nord-americanes o d'Amèrica Llatina que s'han desenvolupat al llarg dels últims 100 anys o 150. Això sembla senzill, però senzillament sembla senzill, però té implicacions. És que si fem una anàlisi dels habitatges o dels edificis, de l'edat dels edificis, podem veure que l'edat dels edificis a les metròpolis americanes és molt més modern que les ciutats europees. I això genera limitacions a les ciutats europees de parcel·les més petites, però a la vegada també genera patrimoni, genera identitat, genera riquesa, però aquests debats, en un context de mercantilització de l'espai urbà i d'economia de mercat, on l'immobiliari té molt de pes, doncs bé, genera reptes de degradació urbana, de desinversió en alguns barris. Aquesta desinversió a vegades porta a expulsió de persones, barris que es buiden i que, conseqüentment, com que es buiden, també el comerç desapareix. Llavors, la situació és més complexa a les ciutats europees perquè hi ha moltes més policentralitats històriques. I això és riquesa, però també requereix uns reptes. Això passa a l'estat espanyol, passa a França, passa a Itàlia. A Itàlia, evidentment, és un dels països per antonomàsia que li passa això. No? Llavors, aquesta diferència entre Europa i Amèrica, sobretot diríem les diferències en la història de l'urbanització. I pel que fa al model català de comerç, que jo no en diria tant com el model català de comerç, sinó que jo en diria el model mediterrani de comerç. Això també és un canvi d'escala, no? I és el que dèiem abans, el model mediterrani de comerç ve caracteritzat per un model en podríem dir, de cert minifundisme empresarial, familiar, que això genera molta fragmentació, moltes microempreses, que això genera riquesa, evidentment, però aquestes microempreses, bé, al món anglosaxó no són tan presents. Hi ha hagut un procés de capitalització, de concentració empresarial molt més fort. El capitalisme ha funcionat diferent al nord d'Europa i als Estats Units que al sud, que és molt més mediterrani, on la tradició es manté més. Llavors, aquest model mediterrani de comerç avui en dia està en procés de canvi perquè la globalització, diríem, apreta molt, no? Aquesta verticalitat global cap a lo local apreta molt, però no en el sentit de no només competència de les grans empreses transnacionals, sinó que la promoció del comerç des d'un punt de vista universitari per professionalitzar el sector no es té gaire reconeixement, el paper de treballar els caps de setmana o el paper de romangar-se en el negoci familiar no està molt de moda entre el jovent, i això són els reptes que té el comerç mediterrani, que s'hauria d'estar treballant, però no des d'un punt de vista anglosaxó, sinó d'un punt de vista mediterrani. Això és la nostra realitat i s'hauria d'estar treballant en aquest sentit si verdaderament no volem perdre aquesta riquesa. D'acord? Això per una banda. Després, el cas de Catalunya és especialment paradigmàtic, a mi sempre m'ha agradat molt perquè és per on va venir la meva tesi doctoral, és que tenim un element important, i és que cada 15 quilòmetres 20 tenim una ciutat-mercat que neix eminentment del comerç. No? I això fa que tinguem quasi bé unes 42 capitals comarcals que van ser identificades com a capitals político-administratives per descentralitzar Barcelona, van ser pensades, però la forma com es van identificar, tal com va fer Pau Vila, és a partir de la centralitat comercial. Això és una realitat d'identitat catalana geogràfica important a tenir en compte que s'hauria d'integrar en els processos de polítiques territorials. Què els hi passa a aquestes ciutats? Bé, el que passa a aquestes ciutats és que tenen reptes generals i reptes particulars. Els generals són els mateixos que tenim, però hi ha algunes circumstàncies que les fan més especials. És, primer, no hi ha la densitat demogràfica que té una ciutat com Barcelona o l'àrea metropolitana, que la densitat és el que genera atracció comercial. Aquesta densitat fa que moltes de les estructures comercials estiguin una mica tocades. I, en segon lloc, també el paper del mercat immobiliari ha generat grans processos de suburbanització cap a les perifèries que ha afectat de manera important els centres urbans i el que són els carrers majors de les ciutats mitjanes. Què passa? Que aquestes ciutats mitjanes, com que s'han dispersat molt,
i encara hi ha molta facilitat per anar amb cotxe, podríem dir, s'estan suburbanitzant molt i els centres tenen reptes molt importants, tot i que són identitat, és patrimoni urbà. Els carrers majors de les ciutats catalanes són la identitat comercial i urbana del nostre país, tenen reptes importants perquè no tenen la densitat, perquè la gent té molt més fàcil agafar el cotxe, però a la vegada també és més fàcil conèixer els agents i les persones. Seria més fàcil poder generar polítiques de dinamització comercial d'aquesta ciutat, justament perquè les persones a vegades tenen noms i cognoms. És anar a trucar a la porta de les persones que toquen. I això genera com una paradoxa. Tenen reptes importants, però a la vegada hi ha com unes oportunitats per poder incidir que si es treballessin seria potser més fàcil per tal de dinamitzar aquestes ciutats. Ara, hi ha reptes importants que s'han de treballar. D'acord? Molt bé. Evidentment seria moltes això. Gràcies, Lluís, moltes gràcies, doctor Fragu, per aquestes interessants explicacions i que tot aquest coneixement i la recerca d'Urban Sosten que esteu ara iniciant pugui donar molts fruits per fer les millors polítiques de comerç, públiques, privades, també associatives, i molta sort, molts encerts i ens retrobarem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep. Adéu-siau. Adéu-siau.